Hola, benvinguts i benvingudes a Ninos. Avui parlarem de contar contes. Per què és important contar contes? De segur que sabeu moltes raons perquè vosaltres també conteu contes. Per a nosaltres, la més important és que ens agrada. A les persones adultes ens agrada contar-li contes als nostres fills i filles i a les nostres criatures els agrada que els contem contes. Però què passaria si canviarem els papers? I si deixem que siguin ells els protagonistes de la història, que trien el conte que volen? Potser se l'inventen, però això serà encara més divertit, perquè es convertirà en un xoc. A més, a les persones adultes, quan contem contes, se'ns estimula la creativitat. Se'ns desperta la memòria que tenien de la infància i recordem aquells contes que ens contaven. Per altra banda, tornem a sorprendre-nos d'allò inesperat que passa i compartim complicitats amb les nostres criatures. I a més, i sobretot, ens fa parar i trobar temps i llocs per estar en família. Pel que fa als xiquets i les xiquetes, sentir contes és rebre un regal. I vosaltres? Us haveu fixat com brillen els ulls de les criatures quan ens escolten? A que no se ho voleu perdre? Segur que no. A més, la imaginació es dispara i s'estimula el llenguatge. Comencen a establir relacions entre el que viuen i el que senten i això ajuda a gestionar les seues emocions. Per altra banda, ordena un poc el caos, perquè si ho penseu un moment, el món que envolta als xiquets i a les xiquetes està ordenat per les persones adultes. I els contes troben un lloc que saben avançar-se, que de sobte diuen això sé com és. Per això els agrada tant que repetim sempre la mateixa història. I de vegades inclús es diuen no, així no és, perquè per fi saben què és el que va passar i això tranquil·litza. I sobretot poden compartir amb vosaltres moments íntims, tendres, divertits o terrorífics, segons la història que hagueu triat, perquè heu de saber que contar contes ens obre una finestra a l'univers infinit. A partir d'ara, us oferim unes propostes de llibres que a nosaltres ens agraden. Podeu trobar-los en les llibreries en les que vosaltres compreu. Esperem que vos agraden. Però cal sempre un llibre per a contar un conte? Clar que no. Segur que a casa teniu una gran varietat de materials que vos poden servir per a contar històries. Així teniu la mostra d'unes pedres en les quals hem apegat uns retallables que hem fet d'un llibre antic. Era un llibre que estava trencat, que ja no gastàvem, hem retallat els dibuixos que pensaven que es podien fer paper i els hem apegat a les pedres amb cola blanca, d'eixa cola escolar que segur que teniu a casa. Per l'altra banda de la pedra també hem fet el mateix i així tenim una gran diversitat de dibuixos, de personatges o d'accions que es poden servir per a construir històries. Com podem utilitzar aquest material? Per exemple, podem posar-los dins d'un saquet
I cada vegada que contem una història traguem 3, 5 o totes les pedres, que no han d'ordenar-se sempre de la mateixa manera, si no volem. Podem fer gran varietat o de sobte dir, mira, ara lleve el cotxe i el canvia per una ruixadora. Què passaria en la història si fem aquest canvi? Si no teniu pedres, podeu gastar altres coses que siguin més fàcils de tindre en casa, com per exemple brics de llet que s'emboliquen en un paper que heu dibuixat. Els brics tenen 4 cantons, teniu 4 imatges per bric. Així podeu construir també històries. O, per exemple, tubs de paper higiènic transformats en personatges o en vehicles o en allò que se vos ocorrisca. Allà la imaginació. També podeu utilitzar taps de suro pintats en algun accessori que pugueu posar-li de cartó retallat, o taps de les llaunes d'espots de cristal, de les botelles de plàstic. Els taps, allí podem pegar un paper que heu fet un dibuixet i podeu fer-ho. I podeu construir les històries igual que hem fet en les pedres. També podeu fer xicotes personatges, una costura senzilla per a construir, o qualsevol joguina que tingueu a casa. Perquè el més important de contar històries no és allò que contem, sinó com ho fem. És regalar les paraules, és mirar-se als ulls, és dedicar temps a trobar llocs on poder compartir somriures i, en definitiva, gaudir de passar temps en família. Animeu-vos, que de segur que ho fareu genial.